ser, clar, i vaig entrar, aquí éreu tots des de feia molts anys, vull dir, feia molt que no hi havia cap canvi. I jo recordo també que em van venir a dir que vingués a parlar amb ells, i recordo també la frase de bueno, suposo que saps per què t'hem fet venir, i vaig dir, suposo que no em voleu regalar unes ulleres. I sí, em van oferir la feina i em va encantar, vull dir, no m'ho esperava gens, va ser tot com molt sobtat, però em va encantar la idea, el lloc i tot, i l'equip i tot, el que éreu. I va ser, vinga, llancem-nos i... clar, aprendre de zero, perquè jo no tenia res de coneixements d'òptica, d'ulleres, de res, i va ser com, clar, un inici... És que amb les ulleres hi ha unes tècniques, esclar. És molta cosa a aprendre, parlar des de marques de vidres, marques de muntures... I com se't posicionen a la cara, no? Com es posen, com queden, tota l'estètica. L'estètica és importantíssima aquí. I tota la part, una part tècnica, vull dir, clar, recordo anar fent apunts, anar fent coses has de tenir un mínim de coneixement quan ets d'aquí, et venen a demanar coses i... No, a mi em va encantar, vull dir, recordo aquell any, sobretot que al principi vaig estar molt en autoconcepció per anar aprenent coses, per també molt contractar els clients, els tipus de clients que hi ha, i tot això, jo recordo aquella època molt guai, de molt aprenentatge. Els clients, verdaderament, els tens que tractar com a tu t'agradaria que et tractessin. Sempre... No, clar, fins aleshores jo havia treballat, però mai ningú m'havia potser com explicat tant de... Els clients n'hi ha de diferents tipus, s'enfoquen diferent, es tracten diferent, i... Sí. Diferents cares. Tothom està esperant, i estan esperant que tu també els ajudis. Sí. I que esperen que... Ells diuen, sí, jo vull un d'allò, però amb què em sorprendrà, no? Amb què em faré sentir jo més guapa, més bé, un home, tant un home com una dona, com una nena, com un nen,